Xbox. Família, el sopar és a taula. Però, avi, què ha fet? I ara què fem? S'ha menjat el porc sencer. Avui no soparem. Ah, doncs llavors... a jugar! T'han tornat a multar per aparcar damunt d'un cotxe? No, és un espectacle de Monster Trucks! Lobotomia! Voleu lobotomitzar l'avi perquè no es recordi del dia que el vau abandonar la benzinera. Com? Quin dia? No, el clau i el martell signifiquen bricolatge. Un lampista lituà! T'has enrotllat amb un lampista lituà, oi? Un altre cop? No, és en Charles Bronson! T'has enrotllat amb en Charles Bronson. Un altre cop? No, li agraden les pel·lícules de Charles Bronson. I també li agraden els cotxes i el bricolatge. Això només pot voler dir que... la mama és un home! Sí, correcte! Molt bé! Mama, ets un home? Però volíem dir-vos-ho quan fóssiu majors d'edat. Però aleshores, si ets un home, què fas amb el papa? Més que jo... sóc una dona! Bé, i jo... ah, no. Doncs jo segueixo sent un home. Algú pot trucar a urgències?